La incògnita política de les darreres setmanes ha estat desvetllada avui diumenge quan ha transcendit que la presidenta andalusa, Susana Díaz, oficialitzarà a Madrid el 26 de març, és a dir, d'aquí a dues setmanes, la candidatura a les primàries per convertir-se en secretària general del PSOE. Es converteix així en la tercera candidata per encapçalar el Partit Socialista després de Patxi López i Pedro Sánchez. Aquest darrer ha apostat avui per unes primàries de competició entre companys. Però lo debéis tener claro. Nunca un socialista será mi adversario. Yo tengo muy claro dónde están mis adversarios. Están fuera del partido, se llama Partido Popular y los poderes económicos que les interesan. Avui Patxi López també ha aixecat la veu i ho ha fet per reclamar la unitat de la seva formació. Hoy aquí en Getafe os pido que nos conjuremos para recuperar la organización en la que hemos depositado nuestra vida. Unidad porque es la expresión de la solidaridad de todos los socialistas, de la fraternidad, del compañerismo. Els socialistes tenen per davant setmanes intenses amb primàries previsiblement a final del mes de maig i la celebració del 39è Congrés Federal el 17 i 18 de juny. Aquest òrgan fixarà les línies mestres de l'oposició parlamentària que haurà d'assumir el candidat que guanyi les primàries.